El Primavera Sound d'aquest any serà més extens que mai. La zona que ocuparà el recinte del fòrum s'ha ampliat en 21.700 metres quadrats més, arribant a una superfície de gairebé 95.000 metres quadrats. Una novetat que no implica un major aforament, però sí més comoditats i més serveis per als assistents. Aquesta ampliació de superfície respon amb l'objectiu de facilitar la mobilitat del públic entre els escenaris grans i per tot el recinte. Va acompanyat d'una gran inversió en infraestructures, un major nombre de lavabos, barres i un augment de les opcions de restauració. Un mes abans, els abonaments ja s'han esgotat i només queden entrades de dia. Els organitzadors creuen que superaran l'assistència de l'any passat, especialment entre el públic estranger. Calculen que el festival generarà 90.000 pernoctacions a la ciutat i 25.000 bitllets d'avió amb destí o sortir de Barcelona. Nosaltres volem ser una capital lligada a la cultura, no? I quan em diuen, vostè què vol que sigui Barcelona? Jo dic, una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. Jo crec que és una de les coses que ens dona marca i ens fa ser coneguts en el món. Representeu, doncs, la voluntat de qualitat en l'àmbit de la música. Representeu oportunitats creixents per artistes d'aquí i de fora i representeu, i em sembla que ho esteu fent cada any més, doncs aquesta voluntat de trencar fronteres. En aquesta 13a edició amb caps de cartell com Blur, The Postal Service o Rodríguez, el Primavera Sound espera arribar als 150.000 assistents i superar l'impacte econòmic deixat l'any passat a la ciutat, que va ser de 65 milions d'euros. There were blue skies in my sight.